que ens ho trobem diverses vegades i mai me'n recordo de dir una cosa que em sembla òbvia. Si estan governant vostès, el lideratge de qualsevol negociació l'han de tenir vostès, que ostenten el govern. I jo insisteixo, i poso en dubte moltes vegades la legitimitat d'aquest govern, que no va guanyar les eleccions i que els dos partits que el van investir doncs, els van abandonar o els van abandonar i van passar a l'oposició. Però és que, ens agradi o no, a mi no m'agrada, vostès estan governant ara mateix i el lideratge de qualsevol qüestió que porten a l'ordre del dia del ple com a proposta d'acord és seva. I, per tant, qui ha d'anar trucant i insistint a que arribem a un acord i que les coses funcionin són vostès, perquè estan portant el lideratge i així funcionen les coses. No ens retreguin a nosaltres que si no hem contestat no sé què o si no ens hem reunit amb vostès o si no l'hem trucat per demanar-li no sé què. No, convoqui una reunió, convoqui tantes reunions com cregui que són necessàries per aprovar els plens i assistirem i arribarem als acords que calgui, però vostè no defugi de les seves responsabilitats perquè estan governant. Gràcies.